Avui recordem artistes dels països catalans nascuts l'1 i 2 d'agost. 1 d'agost. Marià Burguès i Serra. 1851 Sabadell. Ceramista pioner en la transformació de la terrisseria tradicional en ceràmica artística moderna. També va destacar pel seu compromís cultural i social. Carme Soler i Vendrell. 1944 Barcelona. Il·lustradora reconeguda especialment per la seva extensa obra dedicada a la literatura infantil. Al llarg de més de 5 dècades ha il·lustrat centenars de llibres i ha esdevingut una figura essencial de la il·lustració catalana. 2 d'agost. Alexandre Coll i Blanc. 1898 Barcelona. Pintor i il·lustrador conegut per la seva extensa obra gràfica i per ser el creador visual original del popular personatge El Coiota. Va treballar amb tècniques com l'aquarel·la, el guaix, l'oli, el dibuix i el gravat. Gabriel Amat i Pagès. 1899 Barcelona. Pintor reconegut especialment pels seus paisatges a l'aquarel·la i les seves escenes marítimes del port de Barcelona. La seva obra retrata amb sensibilitat paisatges costaners, barques de pesca i entorns rurals mediterranis.